Bueno, bona tarda a tothom. Des de l'Assemblea de la CUP de Creixell volem donar moltes gràcies a la vostra assistència i donar les gràcies al col·lectiu Cau de Llunes, en el Jordi Martí i en el Vicent per fer aquesta xerrada antifeixista programada des de l'esquerra independentista del Camp de Tarragona. I bueno, passem aquests parli i donar les gràcies per la vostra assistència. Molt bé. Bueno, hem quedat abans de passar a xerrar i començaria jo. No estava previst, però bueno, és igual. El primer que m'agradaria dir és sobre el terme feixista i antifeixista. ¿Vale? Perquè hi ha molta gent que quan parla d'aquest tema, ¿vale?, es declara com neutral. No? No, això no va amb mi, tot això. Jo considero que és una cosa que no ens podem quedar com neutrals davant d'aquests termes. No? Per què? Doncs perquè suposo que després, quan intervindrà el Jordi, explicarà una mica més d'història, però és evident, no?, els perills, no?, que suposa aquesta ideologia feixista. Aleshores, crec que és molt important, primer de tot, decantar-se per una cosa o per una altra, evidentment. Vale? També m'agradaria dir que faré certes referències, ja que estem a Creixell, a coses del nostre poble, vale? Perquè és molt típic, ens trobem, molt normal, que trobem partits que són feixistes o antifeixistes, vale? Però sí que diuen que no són ni d'esquerres ni de dretes. Vale? I són bastant, per no dir, molt tolerants en segons quines coses que diem que ataquen a diferents col·lectius, diguem, minoritaris del poble. M'agradaria fer referència, bueno, aquesta d'aquesta que també és la representada de l'AMPA de l'escola, ¿vale?, que sempre se senten comentaris com molt despectius cap a una minoria del poble, com són els marroquins, no?, que són minoria potser quan anaven a Creixell, però que a l'escola són majoria. Mm. I sempre hi ha aquests comentaris com podem dir fins i tot racistes, no?, envers aquest col·lectiu. Clar, aquest posicionament també hauria de ser, doncs, allò, molt clar a les institucions, val? Tant siga al Parlament de Catalunya o als consells històrics, no?, als plens municipals. Perquè el que abans teníem vist, no?, com el típic o partit feixista, no?, o persona o polític, no?, que podria considerar feixista, ¿vale?, hem vist elecció rere elecció i ara més a Vox, no?, que han ocupat uns espais, ¿vale?, d'una manera molt ràpida. ¿Vale? Com ho han fet també? Doncs blanquejant la seva imatge. ¿Vale? Abans, si nosaltres preguntàvem, o mateix preguntant, jo soc professor, quan parlo amb els alumnes, què et ve la imatge d'un, no?, feixista? Doncs el braç en alt, no?, els uniformes, ah, per això aquests partits no ho tenen, han canviat la seva imatge. Ara són, cometes, persones respectables, no?, que porten corbata, van ben vestits, ¿vale?, i han ocupat aquests espais que abans, diguem, històricament, no?, per prohibicions, etc., tenien vetats. Doncs clar, això genera un problema molt greu i ho tenim molt a prop, perquè sembla que és Salou i Vilaseca, sembla que són Vox o segona força. ¿Vale? Doncs clar, tenim uns altaveus, no?, ocupant aquests llocs de, no?, de representació molt, molt importants.
si comparem el que passa aquí al poble i veient els resultats de les darreres eleccions, per apuntar unes dades dels resultats de Vox. Vox, com a tal, com a partit, no està constituït a creixer. Però van treure, encara que sembli poc, però encara que és molt, 166 vots. Això significa que és quasi un 15% dels vots, i si foren unes eleccions municipals, implica dos regidors. Dos regidors d'un consistori, doncs és una reunió prou important. Si a més li sumem, podem sumar, no?, resultats del Partit Popular o dels Ciutadans que estan, no?, en descomposició, estan perdent, no? Seria més d'un 20% dels vots. Generaríem a 3 o a 4. Clar, això pot passar l'any que ve. Més quan el nostre poble, si sabeu, és dels pocs que ha tingut alcaldes del Partit Popular i durant molts anys. Sembla que n'hi havia, aquestes les anteriors, n'hi havia 3 i un era el Pensei. Doncs bé, quina és la manera d'evitar o intentar variar aquests possibles resultats de l'extrema dreta o dels partits feixistes? Jo no faig diferenciació, per mi és el mateix. Després, quan si voleu parlar, podem debatre sobre això, però jo crec que són igual. Doncs, principalment, s'ha de combatre abans de que actua. Qualsevol tipus d'agressió no s'ha d'esperar a rebre aquesta agressió. Abans s'ha d'actuar. Com? Doncs, un exemple, si sabem que el candidat de tal partit, de tal població, té vincles evident, no?, i tenim proves que són de partits neonats d'extrema dreta, doncs fer-ho públic. Perquè s'amaguen, com he dit abans, en una altra imatge per blanquejar després els seus posicionaments. Després, també s'ha de combatre el seu discurs, perquè com podem veure, també a nivell internacional, a França, Marine Le Pen enarbola la bandera del feminisme. Clar, això, sí, no estic dient que siga, però és del que ells es presenten, i això és fals. No són feministes, o igual que es presenten com a no racistes, perquè al Parlament tenen un nom. A veure, el que vull dir amb això és que amb aquests discursos moltes vegades descol·loquen els partits d'esquerra. Els prenen aquest discurs, i això és el que hem d'evitar nosaltres. Com ho fem a nivell municipal? Doncs és molt fàcil, encara que fos fàcil, però presentant les nostres alternatives. Alternatives que són clarament viables i que són per tots. No és per un grup concret que són més bons, sinó per tots els col·lectius que habiten al nostre poble. Després, un altre problema que hi veig amb aquests partits feixistes o d'extrema dreta és la premsa que tenen. En mitjans de comunicació, moltes vegades, com es presenten? Es presenten com una dreta, però no tan radical. Al mateix temps, què fan? Què fan amb partits com Bildu o partits com la CUP? Es tracta de terroristes, moltes vegades, hi ha mitjans que directament parlen així. Doncs, una altra manera d'intentar combatre aquesta manera o aquesta visió dels mitjans és donar-li la volta amb les nostres mateixes accions. No sé, per la meva part, després, si voleu, perquè he dit alguna cosa que pot tenir el debat, podem
continuar. Sí, si no se veu, passa també que no s'ho veu. Aquí? Sí, sí. No va allargar més, no? Perquè ja coneixia el que és i potser coneixia fins i tot la versió. Una falsa versió atribuïda al David Guetta, que té al voltant d'uns milions de visualitzacions a YouTube des del 2018 i que ha possibilitat, entre altres, que tots els joves d'Espanya sàpiguin de començament a final la lletra de Cara al Sol, perquè a dintre de la lletra també hi és. Així es treballa la propaganda al segle XXI. No cal construir una tele, no cal escriure un llibre, ni res més que això. Sí que cal, lligant amb els precedents, tenir un discurs sense fissures, tenir unes propostes que vagin a problemes reals, tenir unes solucions fàcils d'entendre per tothom, i tenir ben clar que es vol guanyar. I per guanyar cal derrotar a tots els altres. Això és el que està fent ara, diguéssim, l'extrema dreta a tota Europa, a llocs com Hongria té el poder, i a més té el poder total. Total vol dir total absolut, perquè enmig de la pandèmia l'actual dictador, perquè tot i que va ser quedat a les urnes, avui té poders plens damunt d'Hongria, Orban va decidir atorgar plens poders de decisió damunt del Parlament. Com que era un tema de la pandèmia, tothom va acceptar, però el dia d'avui continua tenint els mateixos poders que es va donar al mig del confinament. És a dir, a dia d'avui ell pot dissoldre el Parlament, que això ho podia fer, però pot i està fent lleis, per exemple, contra els gitanos, que són directament facilitadores d'una cosa que li va permetre arribar al poder, que va ser primer assenyalar uns culpables i a continuació enviar una gent a, no diré exterminals, perquè els nazis mai van utilitzar aquesta paraula, sinó senzillament a reubicar-los o a acabar amb aquest problema. D'acord? Això és una de les tàctiques feixistes clàssiques. Feixisme és senzillament una translació al segle XX, del segle XX, d'un pensament totalitari conservador del qual hem tingut molts exemples. El que passa és que ara he fet tres trampes històriques perquè entenguem on som ara. Els carlins eren extrema dreta totalitària, estic parlant del XIX, sobretot, amb les tres guerres carlines, el que proposaven era directament l'extrema dreta, que els donava suport era l'extrema dreta del moment, no existia aquest concepte com a tal, però el conservadorisme absolut, però si tots coneixem l'Esquerra Berchale, l'Esquerra Berchale construeix el seu discurs damunt d'una construcció històrica del País Basc, d'Euskal Herria, que allò els carlins, perquè són aquells que es van enfrontar a l'estat espanyol, a l'estat liberal espanyol, a partir de les tres guerres carlines. De fet, ara hi ha un pensament que també defensa les carlinades des d'un punt de vista molt clar. Els carlins aquí eren dirigits per l'extrema dreta, Déu, pàtria i rei, i que no creia que tallaven el cap o el mataven amb altres mètodes, tots molt bèsties perquè així un dia és exemple, però avui estem reivindicant els carlins perquè els carlins van fer una cosa que no feia l'estat liberal, que era, per exemple, mantenir la propietat col·lectiva sobre els boscos. Quedem-nos amb aquesta idea. Els carlins eren una porqueria absoluta, però van mantenir això, i això és molt important, perquè d'això en depenia en bona part la vida de moltíssimes persones. Era la forma econòmica en què vivia moltíssima gent en aquest país i a tot l'estat espanyol durant el segle XVIII, el XVII, el XV. De fet, Carrasclet, que és aquest heroi del 1714, a mi costa molt anomenar-lo amb aquests noms, no? Però és igual, per això avui el cartell té aquest nom de ni honor ni glòria. Carrasclet
és un senyor que es dedica a fer carbó del bosc comunal. I resulta que el 1714, amb les de Casa Nova Planta, s'acaben una altra vegada més, és un nou intent d'acabar amb el comú, amb allò que era de tothom. I ell s'aixeca evidentment contra això, primer perquè paga impostos, i segon, sobretot, perquè s'acaba la seva forma de vida i la de moltíssima altra gent. Aquesta part econòmica és bàsica per entendre les segones famílies carlines, aquelles que no eren estrictament ideològiques, que són aquelles que acaben nodrint el feixisme real. Perquè pot haver quatre grillats que diguin doncs, que la terra és plana i que no cregui el tallant el cap, però si al darrere d'aquests grillats tenen milions de persones, ja no són grillats. Són un problema, però són una altra cosa. El feixisme, en una part, és això. Els carlins eren això que acabo de dir, perquè al darrere seu tenien milers i milers de persones que es voluntaven a les partides carlines senzillament perquè perdien el seu mode de vida. Això estava molt estudiat. Sant Cervelló de Tarragona, per exemple, té un llibre que explica la Tercera Guerra Carlina a les Terres de l'Ebre i explica les famílies que hi havia al darrere dels carlins al davant, que està molt estudiat, les segones, i aquestes van acabar sent les que van crear totes les esquerres al segle XX a les Terres de l'Ebre i el catalanisme de les Terres de l'Ebre. Per què? Perquè eren gent que no eren ideològicament extrems, però estaven defensant la seva forma de vida fins a aquell moment. Feixisme clàssic. Itàlia. Mussolini era un senyor que era socialista. I no nacionalsocialista, socialista. Venia del món marxista. Coincidia a la perfecció del món sindical. I va utilitzar aquest coneixement damunt d'aquest món per construir la seva idea. La seva idea feixista és un feixisme clàssic que el que diu és que el capitalisme s'ha de destruir. Mussolini era anticapitalista, encara que ens costi molt d'entendre ara, perquè ara pensem que anticapitalisme vol dir esquerres, i no. Hi ha un anticapitalisme de dretes i Mussolini s'anomenava així. Hauria sigut no res si no hagués aconseguit convèncer moltíssima gent per acabar fent una marxa damunt de Roma en què va acabar aconseguint allò que el feixisme s'ha de buscar, que és el poder. I, clar, no s'entén que el feixisme durés tantíssim temps amb tantíssim gent donant-li suport. Sí que s'entén, si entenem, que les condicions econòmiques de la majoria de la població d'Itàlia van millorar amb alguns dels anys en què Mussolini va manar. I va ser així. Per què van millorar? Bueno, doncs perquè van construir una indústria de la guerra que va ocupar moltíssima gent, van negar mil i una drets de tothom, però moltes vegades, desgraciadament, molta gent acaba, diguéssim, vivint només per subsistir. I avui estem en un moment, que no arrenca d'ara, però que neix sobretot amb els anys 2000, en què el neoliberalisme el que ha fet és destruir totes les condicions de vida, és que l'equilibri entre els dos eixos que regien el món, és a dir, entre la Unió Soviètica o la URSS, com vulgueu dir-li, i el món capitalista va petar, i el desequilibri va ser tan gran que el neoliberalisme el que ha sigut és arrasar. I ha arrasat d'una forma tan bèstia que totes les condicions de vida de bona part de la gent que al món occidental vivia no bé, però mitjanament bé i de forma confortable, a través de la socialdemocràcia, a través de la por dels estats capitalistes de perdre allò que tenien i, per tant, donant drets, seguretat social, atur i altres coses, tot això s'ha acabat perquè ja no hi ha contramodel, només hi ha un model, i tot i que no estem al final de la història que deia el Fukuyama, sí que això ha comportat que avui estigui un moment en què molta gent el que està fent és lluitant, diguéssim, per les sobres, per allò que queda al final de tot. I dintre d'aquí, els discursos incendiaris acusant amb algú de culpables d'això, algú que sempre està cap a baix, evidentment, Manuel Sáez, que és un senyor de Baladre, sempre deia que a los pobres, quan hi ha crisis, sempre nos sale un hueso aquí atrás que nos impide ver a los culpables y solo vemos culpables más abajo. Y entonces, como es más fácil meterles caña, les metemos caña y quedamos muy contentos. Perquè, com a mínim, quan tens un gran problema, sempre trobes algun culpable. A l'estat espanyol, però, els culpables no havien estat tan assenyalats com ara, perquè l'estat espanyol... Ostres, no sé què havia ensenyat la cosa aquesta. Perquè l'estat espanyol havia passat una cosa curiosa. Sortint d'una dictadura que va néixer com a feixista i que ràpidament se va canviar, com a veure que l'acabament de la Segona Guerra Mundial guanyava qui guanyava i, per tant, es va convertir en una altra cosa, en un règim autoritari, sanguinari, però no feixista, que va intentar dissoldre el partit feixista, que era la Falange, o no dissoldre, situar-lo dintre del poder, però esborrar-li el seu programa.
La Falange també era anticapitalista. I la Falange, per exemple, defensava la nacionalització dels bancs. Això no va passar mai. Però hi havia falangistes que eren ultrafalangistes i aquests van enfrontar-se a Franco i els va eliminar. Perquè Franco el que va tenir va ser que va eliminar tota la dissidència, no només l'exterior, sinó també la seva pròpia. Doncs bé, acabat el franquisme tal com va acabar, és a dir, amb la mort de Franco al llit, el règim que va vindre després va ser un règim tipus aquell que havíem tingut ja al segle XIX. Ara liberals, ara no sé, tots eren els mateixos, amb cares diferents, però que anaven doncs, donant-se aquesta alternança entre res i una mica més que res, PSOE i PP. PP amb l'afegiment que va incloure al seu interior totes les expressions de la dreta, des d'exfalangistes a exforça nova fins a gent que senzillament era conservadora i s'ha acabat el tema. Això però es van acabant, i es van acabant en bona part perquè a Europa la crisi econòmica a partir del 2000 sobretot va començar a comportar una pèrdua d'allò en què ja no es podia jugar. El joc aquest de ara et dono una mica de cosa i ara te lo torno a prendre, no? S'ha acabat. Ara l'únic que pot entendre és que de vegades menys drets, que estic parlant de drets econòmics, menys drets socials i menys de tot. Per tant, s'ha acabat el joc. I aleshores, doncs el PP, a partir de diversos moviments al voltant de la dreta espanyola, comença, diguéssim, a desprendre's de coses que ell eren però que no tenien una expressió pública. I la cosa més cridanera és Vox, però no és l'única. Evidentment, aquí hem tingut un partit nacionalsocialista català que tenia 15 afiliats, per tant no era un problema, però existia la Llibreria Europa de Barcelona, mostres que eren mínimes, no tenien cap mena de continuïtat ni de continuïtat, sí, no tenien cap mena de transcendència perquè no tenien una massa al darrere. Què passa? Ara, doncs que aquests discursos, els mateixos discursos que Orban fa a Hongria, però apuntant a una altra gent, els mateixos discursos que Le Pen pare, sobretot, fa a França, perquè és important veure que els discursos de la nova, dels neofeixistes no són sempre iguals, perquè si, no sé si en recordeu, però fa uns 15 anys o així, a Holanda, va estar a punt de guanyar les eleccions, un senyor que ara em queda malament però no recordo el nom, tampoc no val la pena que em recordi massa, però va estar a punt de guanyar les eleccions, el senyor queda calb i el van matar, li van tirar els tiros al cap abans que guanyés les eleccions i aquest senyor era, no era neofeixista, però era de l'extrema dreta d'Orban, és a dir, el mateix, hagués sigut abans Holanda, és molt curiós, Holanda, allò, dius, Holanda, però sí, i a banda d'això era defensor dels drets dels gais, perquè ell era homosexual. Per tant, no hem de pensar que la construcció d'aquesta extrema dreta és igual a tot arreu. A cada un dels llocs, diguéssim, va prenent formes diferents. Aquí l'extrema dreta de Vox és ultranacionalista espanyola i a més té adversaris molt clars amb aquells que posen en dubte la unitat d'Espanya. I això és així, no hi ha més història. A Catalunya, per exemple, estem en un procés, penso jo, de construcció d'un partit d'extrema dreta independentista que es va expressant públicament a través d'allò, a través de xarxes, que té regidors, la regidora que tenen a Ripoll, és l'exemple més clar, i quan, jo penso que quan aquest partit se constitueixi no tindrà, diguéssim, un perfil tan antifeminista com té Vox, perquè Vox té unes característiques molt concretes d'una extrema dreta espanyola que sempre ha tingut doncs, aquest munt de característiques. No dic que el partit aquest d'extrema dreta catalana sigui feminista, però bàsicament no serà públicament tan visceralment contrari a qualsevol dels drets que durant aquest temps han aconseguit les dones a través, sobretot, de lleis, que és on estan lluitant ara, és a dir, a partir de llocs parlamentaris. S'ha acabat, no? Sí. Bueno, doncs, ho deixo aquí i després entrarem. Només per acabar, tres coses. Jo sé que parlem de feixisme, una sola, perquè si no serà massa, que és la bàsica. Si no parlem de feixisme o de nazisme o d'extrema dreta, utilitzo en un llibre que jo crec que és bàsic per entendre una mica tot. Víctor Klemperer, el seu nom és en alemany i per tant no sé pronunciar-lo, però suposo que deu ser una cosa així, és un jueu que va viure durant tota l'ascensió de Hitler a Alemanya i era professor universitari, era filòleg
i es va dedicar a diverses coses, però una d'elles, que és el que és LTI, la llengua del tercer Reich, va ser a prendre nota de com el llenguatge anava canviant. Com cada cop que algú feia un discurs nou, introduïa una paraula o li canviava el significat. I a poc a poc, paraules que abans havien tingut un significat van passar a tenir un altre significat. Perquè jo penso perquè em vaig llegir aquest llibre i vaig flipar. I això és un pensament meu i vull dir que no sé per què he pensat el mateix, però que una de les guerres més importants que tenim ara, i no és l'única perquè no n'hi ha les altres, però aquesta és important i l'estem deixant molt en mans d'ells, és una lluita pel llenguatge. Per què volen dir les paraules? Perquè si ells acaben aconseguint que la paraula ocupa vulgui dir una persona que odia tota la humanitat i que l'únic que vol és acabar amb els drets de tothom i no sé què, acte seguit el que estarem fent és fent desaparèixer la paraula especulador, que és aquell que realment odia la humanitat perquè amb un bé com és l'habitatge el que en fa és un negoci propi i punt final, i moltes altres. Però cada dia, a qualsevol dels llocs on estem, hi ha una guerra pel llenguatge. Ell va prendre nota d'aquestes paraules i des de la creació de paraula com Führer fins a la paraula fanàtic va acabar tenint un significat superpositiu. És a dir, qui no era fanàtic no tenia dret a ser un bon alemany. Doncs tots aquests paraules van anar prenent una altra forma i un altre significat que va acabar també fent, per exemple, que passa en això que he dit abans, que mai el nazisme va dir que anava a exterminar ningú. Senzillament el que va dir que anava a bellugar de lloc gent, a rehabilitar-los, a situar-los a no sé on i no sé què més. I avui estem assistint en aquest desplaçament de paraules en tots els nivells. El que passa que jo crec que algunes vegades ens falla, diguéssim, una mica la perspectiva per acabar veient això. Aquest programa també té els diaris publicats, que es va editar el Círculo de Lectores fa molts anys, són dos volums, i és una obra mestra del que són els dietaris personals, un dietari que ell escriu durant tota la guerra. I és molt interessant perquè ell no és un malalt, no estava casat amb una germana i per això no el van deportar. Però és un personatge que està interessant. Gràcies per convidar-nos a Cal de Lluna, en aquesta taula d'antifeixisme. Nosaltres parlarem una mica de la situació del feixisme i el feminisme i també de l'antifeixisme. Vale? El feixisme està sent un moviment reaccionari de les conquestes feministes i això es veu clarament quan ens interpel·la i ens desafia directament. A nosaltres i també al moviment antifeixista. No? Ens trobem que estem defensant drets que ja havíem conquerit, perquè es tornen a qüestionar, és molt fàcil trobar exemples, des del dret a l'avortament, a la llibertat sexual, a la lliure determinació de gènere. Vale? I tornem a veure els discursos que defensa la família tradicional i totes aquestes coses que pensàvem que havíem deixat enrere. Això que diuen una guerra cultural. Vale? Però no només rebem aquests atacs a nivells discursius, sinó que moltes vegades també es concreten. Jo parlo molt ràpid, si algú vol... Per exemple, l'any passat a Castelló, no sé si ho sabeu, però Subversives, que és el col·lectiu local, estaven fent un acte allà a la plaça i van rebre un atac d'un home armat, el crit de «Trojas de mierda, a mi no me lo hacías». Vull dir que aquests discursos al final s'acaben traslladant en atacs directes, que també és el moment feminista organitzat. Vale. Això no només està passant aquí, ja hem posat exemples, però també hi ha un fantasma que ha recorregut molt, que és el fantasma del feixisme. A Itàlia d'aquí 15 dies tenim eleccions, que sembla que guanyarà un feixista o un altre. Sembla que serà molt bon, però bueno. A Brasil d'aquí poc també torna a haver-hi eleccions i Bolsonaro torna a anar amb el seu gran lema de Dios, Padre y Familia. Però no només és a nivell legislatiu i executiu, sinó que també hem vist com per exemple als Estats Units el poder judicial també està en aquest combat contra els drets de les dones, negant el dret al propi cos, el dret a l'avortament, a milions de dones. I totes aquestes extremes dretes, sí que heu dit que varien d'un lloc a l'altre, però totes tenen uns discursos i uns leitmotivs semblants. Totes parlen, per exemple, del gran reemplaçament, que és que, com que les dones blanques no parim prou perquè ara tenim llibertat sexual i tenim el dret a avortar,
vindran tots els immigrants i d'aquí 50 anys tots serem d'un altre color. I això és el caracterisme de la civilització occidental. També es parla molt de la ideologia de gènere, hi ha el feixisme i transfòbia d'endemà. I sobretot també ens trobem amb una utilització de la violència de gènere per justificar el racisme. I amb això, per exemple, us vull explicar que durant aquesta campanya electoral d'Itàlia, que s'estava dient Giorgia Meloni, que és la candidata d'un dels partits feixistes, va publicar l'àudio d'un vídeo on hi havia una agressió sexual múltiple on els agressors eren presumptament immigrants, per denunciar això de que els de fora venen a violar les nostres dones. Això també és un discurs que sentim molt sovint. I el que va provocar és que, exposant aquest vídeo, es va filtrar les dades de la dona de la noia i va quedar exposada amb tota la violència que això suposa. Vull dir, que no fan cap favor, o sigui, això que deies que es presenta com a feministes, no, per res altres. Bueno, això era una mica un resum a nivell general de com veiem que el feixisme està atacant el feminisme, que crec que és una mica el que esperava que nosaltres. Però ja preveiem que el públic ja seríeu bastant convençuts. Així que volem anar una mica més enllà, no? I anem a un altre bloc que he titulat La crisi de la masculinitat i de tot això tradicional. Perquè no és casual que el 25% de l'electorat de Vox siguin homes i que després també ens trobem que dos terços dels homes joves creuen que la violència masclista no existeix. Què ha passat? En els últims anys, gràcies a Déu, hem vist gràcies a la meva feminista, hem vist un empoderament col·lectiu de les dones, sobretot en els joves. I això deixa que els homes una mica descol·locats, com el pollo sin cabeza, i no saben què fer. I que se senten víctimes de tot això. I senten que estan perdent drets, no que estan perdent privilegis. I en aquí, aquest caldo de cultiu, l'extrema dreta i el fascullerà. I reforça aquest discurs victimista i trobem processos de radicalització de molts homes que, amb aquesta fràgil masculinitat, acaben adoptant discursos feixistes. Sí, aquests espais de radicalització, a vegades nosaltres no hi arribem, són fòrums d'internet, canals de comunicació, que nosaltres tenim molt poca incidència. I és això, i això ho veiem en altres moviments, per exemple, aquesta nostàlgia pel que hi havia abans, abans tot era millor, abans que les feministes vinguessin a destrossar-ho tot. I també, una mica, anunciar que dins del moviment feminista també es dona aquesta nostàlgia reaccionària en el moviment de les feministes transexcloents, per exemple, que ostenten llocs de poder en el feminisme, en l'acadèmia, en les institucions, moltes vegades, i davant d'una nova onada feminista on es parla d'ampliar el subjecte polític, es parla de que igual hem de canviar algunes de les coses que ens pensàvem inamovibles, senten que perden aquests drets quan en realitat estem fent el feminisme més gran i veiem que nosaltres també tenim privilegis. Vale? En aquestes coses que porta de la radicalització en espais d'internet, hi ha un llibre també molt interessant que es diu L'AR, Rihanna i Trump, del Projecte 1, que parla una mica de tot això. No sé si us sentim, per exemple, el fenomen dels incels, que són aquests homes que es creuen que per culpa del feminisme també les dones no volem tenir sexe amb ells i nosaltres els hi devem tenir una vida sexual la que ells volen. I això també acaba una radicalització que hi ha hagut atemptats i tot. Vale? I són també espais, moltes vegades, que són molt masculins. Ara ficaré tot en un mateix pot, que sé que no és el mateix, però des de gent que juga a videojocs, otakus, nerds, friquis, això és una cultura que s'ha tornat també molt tòxica i ha estat caldo de cultiu per l'extrema dreta. Ho veiem com quan de cop les cazafantasmes són dones. Aquesta setmana crec que és perquè s'enfaden perquè els hobbits són d'altres races. I això és el cataclisme, i perquè les dones siguin cazafantasmes no em queda més remei que votar a l'extrema dreta. Acaba una mica així, perquè el feminisme està arribant a tot arreu. Sí, evidentment. Es queixen perquè a Disney surten lesbianes. Es queixen perquè, ui, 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 tot el d'abans era millor. Doncs aquest reaccionari, aquest sentit reaccionari, m'estan traient el que jo era, està sent molt aprofitat per l'extrema dreta per radicalitzar una major. Però bueno, també hi ha un missatge d'esperança aquí, perquè també en el llibre aquest, per exemple, que us he recomanat, parla molt de les comunitats de dones que estan en aquests espais, transformant-los i també fent-nos espais segurs i espais que puguem accedir als homes.
i no només les dones, sinó també masculinitats diverses. Per exemple, també, no sé si coneixeu, que hi ha la Federació Internacional de Quidditch, que és l'esport aquest de Harry Potter, doncs, per exemple, s'han desvinculat i han canviat el seu nom per desvincular-se de les posicions transfòbiques de la seva autora. Vull dir que també estan canviant aquestes coses en tots els espais. I això és una mica perquè les feministes han d'estar a tots els espais. Perquè tenim eines per combatre el feixisme. Vale? Clara Zetkin ja deia que s'havia de combatre a tots els espais. Recordeu una mica el que us he explicat de Castelló, aquell país que va aparèixer amb una arma dient no me vacilais bojas de mierda. Bueno, resulta que van a un acte on hi havia feministes organitzades que sabien que era l'autodefensa. I es va trobar que aquestes dones organitzades van practicar aquesta autodefensa i el van fer fora col·lectivament d'aquell espai, sense que ningú resultés ferit. Vale? Així que van acabar vacilant una mica. Les dones estem acostumades a combatre violències masclistes de manera quotidiana. Parlem del que a vegades diu micromasclismes, violències quotidianes, i hem desenvolupat aquestes tècniques d'autodefensa, que són variades i múltiples, per combatre-les. Doncs una mica, de la mateixa manera, podem traslladar aquests aprenentatges al feixisme i posar combatre a cada espai. No podem deixar cap comentari, no podem deixar passar cap discurs que per petit que sigui, acabem normalitzant discursos d'odi i discursos feixistes. Com heu dit una mica, no? No es pot deixar passar cap broma, no es pot deixar passar comentaris de és que ja no es pot fer res. Bueno, acabes trobant això, no? Perquè al final ni masclisme ni feminisme ni dretes ni esquerra, sorpresa és nazi. Bueno, una de les altres coses que les feministes hem desenvolupat com a eina antifeixista és que estem molt presents en la creació i sobretot el sosteniment d'estructures populars. Hem dit els grups d'autodefensa, també les feministes estem construint molts espais segurs i espais de desenvolupament comunitari, parlem de grups d'autoconsum, parlem de grups de recolta escolar i sostenim moltes estructures comunitàries. Vale? I també també estem repensant l'acció directa, un grup d'acció directa. Quan parlem d'acció directa en el feixisme, en l'antifeixisme i en el moviment en general, ens imaginem sempre un paio supermalote amb la cara tapada i tirant un còctel molotov a la policia. Bueno, no m'he inventat res nou, vull dir, des dels anys 70 que les 8 ja ho feien, però per exemple, jo crec que quan el 2020, Cau de Llunes, van passejar un cony de metro i mig per Tarragona i van fer una missa a davant de la catedral vestides de natzarenes, crec que van tenir més impacte que qualsevol altra pintada que havíem pogut fer. Vale? I per exemple, també és una de les coses que se'ns retreu al moviment feminista, de que no som prou contundents o el que sigui. Les últimes dues seus de Vox han estat vandalitzades pel moviment feminista, segons la policia, provocant desperfectes. Nosaltres creiem que va ser un procés de perfeccionament, però bé. I també, contra el feixisme, també hi podem lluitar amb propostes concretes i atrevides. Hem de tenir el nostre propi projecte polític. Vale? Hem de tenir una ideologia pròpia que el feminisme sí que posa sobre la taula. I no sé si us han dit a parlar del concepte de finestra d'Overton, que és aquelles coses que es poden dir o que estan accepta socialment. I el feixisme n'està obrint, per una banda, està dient cada cop parlar de deportació massiva és acceptable, parlar d'això, de la família tradicional, és una cosa que podem proposar com a futur. Doncs nosaltres vam obrir per l'altra banda, no? Quan parlem de deportar persones, nosaltres apostem per una regularització massiva. Quan ens parlin de la cultura de l'esforç, de la meritocràcia, nosaltres parlem de reduir la jornada laboral. Quan ens parlin de paguites i de subvencions, doncs parlem de renda bàsica universal. Necessitem apostes concretes i materialitzades. Vale? Explicar una mica, com deia Anna Gabriel, de què parlem quan parlem de vida. No? I a la vegada que parlem d'aquestes apostes concretes i materialitzables, també hem de tenir una utopia i hem de saber dibuixar-ho. A què aspirem nosaltres? No? I una utopia que l'hem de dibuixar en la nostra pràctica, fent allò, el nostre entorn, tan semblant al que nosaltres volem com sigui possible. Vale? Perquè sabem que vindran moltes crisis, econòmica, ecològica,
social, totes aquestes coses, doncs hem de saber plantejar quin és el nostre horitzó feminista. I com ho fem? Volíem acabar amb una reflexió de com ha de ser l'antifeixisme, perquè creiem que l'antifeixisme ha de ser feminista. I aquí ens trobem normalment amb uns estils de militància i amb unes organitzacions que estan molt masculinitzades, que venen amb unes idees de militància molt presencial, molt de disciplina, molt de n'has de saber molt, has de sacrificar-te molt. I el feminisme també ha transformat aquestes militàncies. El feminisme hem apostat per crear espais segurs en les nostres organitzacions, perquè la militància sigui una cosa flexible, que puguis imaginar de fer a vida i que tu puguis passar bé militar. Vale? En tenim una mica prou de senyors que ho saben tot, que escriuen molts llibres i que estan a tot arreu. Vale? A vegades no en fan cap favor. I també no podem estar lluitant dins de l'esquerra en moviments reaccionaris que també veuen el feminisme com una lluita parcial, una lluita interclassista, no sé què ens diuen. Però ja fa uns quants anys que venim explicant que el feminisme és una esmena a la totalitat del sistema i que plantegem tot un nou model. El feminisme parla d'economia, el feminisme parla de cures, de temps, de treball, de com ens volem relacionar els uns als altres, no? I no podem estar tenint debats dins dels nostres espais que ja creiem superats. Vale? I bueno, per això nosaltres apostem que, com deia Federici, contra el feixisme volem una militància joiosa i nosaltres hi afegim una mica que sigui brilli brilli i que ens faci mullar les calces. No sé si teniu... també l'han dit, com que he dit. Però sobretot el que deies tu, Vicent, el problema aquest és general a tota la costa laboral, és a dir, totes les localitats de costa estan igual. Però, i relacionat amb el que deies sobre la indiferència al feixisme convençut, hi ha una gradació d'escales aquí, a nivell de persones. És a dir, jo quan vaig pel carrer i parles amb la gent, no? Trobes el que no és de tota mena, i a vegades trobes algú que et diu que els morts em porten totes les subvencions. Aquesta persona no necessàriament és feixista, però clar... Però adopta aquest discurs. És el que deia Jordi abans. Que, clar, el seu discurs és molt simple. Els moros es roben les beques, no? I s'ho creuen. Clar, aquí està el que hem de fer nosaltres. És contrastar, o sigui, amb els números, com això no és veritat. No, no diré que és per tothom. Sí. Clar. Sí, vull dir que... Igual que diuen, no, és que col·lapsa la sanitat perquè sempre, no, van... No és veritat. És que aquí anava... I està demostrant que aquesta és la nostra feina, de revertir, no, aquestes idees que, clar, com deia, que són coses molt senzilles i que de seguida es queden. Aquí anava a dir, poder relacionar amb el tema que diuen contra el feixisme, que hi ha moltes maneres de lluitar contra el feixisme, amb violència, sí, amb violència, també, i la defensant. Amb intel·ligència també, amb sentit de l'humor també, però la primera forma de lluitar contra el feixisme, sobretot a les localitats dels pobles, és aquesta, és a dir, però això també ho és del llenguatge, no els hi podem dir a l'hegemonia del llenguatge d'aquesta gent. Ens hem de fer veure que això que defensa aquesta persona, insistixo, que si no és que ja no és 100% feixista, és una puta vergonya, ens hem de fer veure de manera raonable, no? Perquè si deixem passar això, o és que totes les dones són no sé què, o és que aquest, sabe, és aquest tipus de discurs molt quotidià que hem de combatre primer, abans de fer o combatre amb altres lluites, vull dir. I hem acabat una altra cosa també, que això em sembla que ho he parlat en altres àmbits, jo al meu municipi, a nivell del local, tot costa més de cultura. I quan vaig a parlar amb les entitats dels pobles de la costa, els dic que vosaltres sou necessaris perquè feu política. No, vosaltres no feu política, sí que ho feu, sí. Perquè necessitem entitats estructurades, ben estructurades, sobre els joves de la costa, perquè si no, com menys entitats, com menys xarxa social hi ha, n'estem creant un caldo de quan el feixisme és brutal. I una tercera cosa, discursos de seguretat. Ara mateix hem de ser conscients que tots els partits polítics, a excepció de l'esquerra independentista i de la CUP, que és la branca política, estan fent el mateix discurs sobre seguretat pública. És un discurs que no el capitalitzaran ells, sinó que el capitalitzarà un partit autèntic d'extrema dreta, que és Vox. I estan fent la feina al feixisme. Necessitem un discurs que ja el tenim,
però un discurs de seguretat molt més elaborat, no centrant en la repressió, centrant en l'arrel del problema i en altres maneres de funcionar. Simplement era per afegir les coses al debat. Eh? Lluita que tenim antifeixista quan estàs a capital, una capital gran en un poblet. El poblet s'incrementa més a més de que tothom es coneix. Quan tothom es coneix, sembla que estiguis a cap del vell. I almenys el que a mi em sembla moltes vegades és que aquí hi ha tres personatges que són de pes al poble, que tenen espais a més de premsa al seu abast, alimentats pel propi consistori, per Junts, per Esquerra i companyia, que els veus que en comptes d'enfrentar-se i dir prou no, o sigui, tu no tens aquest espai al teu control, els retroalimenten. Els retroalimenten perquè són del poble de tota la vida. I aquest és un problema molt gran. Fins i tot nosaltres com a col·lectiu feminista ens vam trobar de que ens vam trobar un 8M aquí sentada en aquesta mateixa taula a un dels cofundadors de la llibreria Europa, que ara, de vestit de bonic, està editant llibres i com és d'aquí del poble i és col·lega de tota la vida, doncs està els escriptors petits d'aquí del poble els està financiant, ¿vale? I està fent d'edició sota del moviment LGBT, vull dir, ojo. I, bueno, el poble de nosaltres que ens va ocórrer de denunciar-ho, que se'ns vol menjar tot el poble. Hi ha gent que no m'hagués imaginat mai que ens va deixar de parlar. Clar, això és a més, vull dir, et trobes amb una altra problemàtica, no? Que és el veïnatge. I aquí, com a militants, hòsties, ho tenim. El tema del llenguatge potser és el que podríem inserir una miqueta més a l'hora de parlar amb les nostres veïns i veïnes, no? Per poder fer entendre que això està creixent de manera exponencial per una qüestió ja de, sobretot a nivell d'Ajuntament, no? De que no estan fent pressió per bloquejar el creixement del feixisme. Se li està donant cabut, perquè són veïns de tota la vida. Bueno, jo feia això. Però jo amb això, jo crec que encara que sigui, o sigui, no saps quan això passa. O sigui, el que el llibre diu, escolta, és que li comentaré que pot fer mal a molta gent. Aquesta actitud que estàs tenint no us ajuda. Vull dir, no perquè... O sigui, ja teniu l'etiqueta segurament de actitud. Sí, ja la teniu. Vull dir, és que no... Que podem arribar a tenir el problema. Que ja per això dic, no crec que us estinguin per cap altra cosa. Així que no serveix de res a mitges pintes. Sí, jo també soc un poble i també pues, acaba sent pues, això en tot la... Bueno, sí, ho soc i ja està. I, sí, no deixa... I a mi no em deixaré passar això. No deixaré... Saps que tu no pots fer aquests comentaris en la meva presència. Llavors, ja crees uns espais on aquests comentaris, aquestes idees ja no són benvingudes. No? Que se n'adonin que allò no ho pot anar dient a tota cara. Que hi ha gent que li planta cara. Vale. Jo entenc que no pots dir de la mateixa manera com li diries a algú que no coneixes de res o això, però sí que s'han de dir les coses. I tant. I sobretot fer pressió per part del consistori quan veiem que hi ha aquesta com flexibilitat, no? Cap al feixisme. Si entra no passa res, només que fa falta em faig polítiques que me vagin bé a mi i agafo un transfugat del PP i me'l fico a les meves llistes per tal de que no em faci una moció de censura. Fins i tot passa aquestes coses. Llavors, clar, que ens preocupa i molt, és difícil. I això crec que sí que hauria d'haver un plantejament del lloc en tots els municipis d'agafar i que ja sigui la CUP o el partit que sigui, agafar i dir hem de fer front conjunt, una sèrie de partits molt concrets i molt seriosament i fer un plantejament de cara a les properes municipals per frenar tota aquesta obvinguda. Gràcies. Preveieu que aquest teixell hi hagi llista de Vox? No. No ho sabem pas. Jo crec que no. O sigui, el client de Vox, l'actual client electoral, és un sector molt concret de la població creixent,
normalment amb un nivell cultural molt baixet, que es veu que les pàgines on intervenen, doncs, ni tan sols l'ortografia elemental. I jo no dubto que, excepte que hi hagi algú que es plantegi muntar un tribunal, bé, som molt escèptics al respecte. Aquest és el vot de creixent de l'extrema dreta, és a dir, de Vox, Ciutadans i PP. El pot recollir aquest transfuga que deia, sí, que era capellista, perquè es va canviar. Però ja no... Està aquí en un núvol, no sabem molt bé on s'ubicarà. El que passa és que sí que poden ser sensibles, a, per exemple, fa que hi havia una candidatura clàssica del PP, de tota la vida, que és la, que és una, la típica candidata del partit de tota la vida, un funcionari de l'Ajuntament que és el que ha passat a Vox, però, a veure, és un tipus de, és un PP més Feijó que Ayuso, per entendre'ns. El PP d'aquí de Creixell? Sí, el faig del... El PP d'aquí de Creixell no és de Feijó. No. Serà molt gallega tot el mes d'Ulis, però és Ayuso. Sí, ella, la... Clar, sí. Ella és Ayuso. Llavors Vox no tindrà cabuda aquí com a partit polític, primer perquè no, segurament no podria fer llistes i perquè, a més, o sigui, la gent d'extrema dreta està dins del PP. I ha estat dins del PP. Per tant, tota la vida. Tota la vida. De fet, aquí a les municipals això no ho veurem, ho veurem a les autonòmiques o ho veurem a les d'Espanya. Allà sí que es veuen les diferències perquè ja ho hem vist a les darreres eleccions, que Vox ha tingut molta candidatura, Ciutadans, quan aquí no hi ha hagut llista, per què? Perquè estaven en el PP, o sigui, tota aquesta gent de dretes i extrema dretes està ficada dins del PP. Però fixa't, Carme, que a més una cosa bastant curiosa. Creixell va tenir un alcalde PP als anys 90. No tan lluny. No, no. Teodoro Fuster, bueno, no, que és del 2006, però... va estar governant aquí com a alcalde, sí, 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 del PP. Però amb precedent. O sigui, als anys primers 90 fins al 97-98, hi ha un alcalde PP, que a més un tio llindant a Força Nova, que em que era més mig ex-legionari o per l'estiu, després va haver la Castafiore, i després va haver un altre govern del PP, sí, cuidado, amb el Conesa. Sí, apoyar. Aquests sí que són de la branca de Ciutadans i més tiren cap a Vox. Però fins i tot també en les últimes ocasions era una cosa molt curiosa, que havia corriments de vot. És a dir, el vot que havia hagut, aquí hi ha dos districtes electorals. Hi ha un districte electoral que correspon més o menys al centre i un districte electoral que correspon més o menys al que podria dir la majoria de urbanitzacions. El que va ser un corriment de vots cap al PSC. Perquè també hi ha una cosa interessant, hi ha un vot... I del PP cap a Ciutadans. I del PP cap a Ciutadans. Jo me'n recordo la nit electoral, la Juncal, felicitant a la gent de la Conesa, que és qui teòricament era de Ciutadans. Que és, bueno, sí, és un sector que, ara, sí, que és interessant sociològicament, és una població envellida, feta de pensionistes, que viuen en organitzacions aïllades, que no tenen cap mena d'articulació amb el poble ni amb qualsevol tipus de cosa d'aquest estil, i que, això sí, amb un parell de pàgines que jo recomano que se segueixi, que és el Milloreu Creixell, és extremadament interessant el que la gent cuenta allí. Mm. Bueno, són els espais aquests intermedis, sí, que n'hi han de ser. Sí, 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 no, aquest passa és que... Aquest poble es comunica via Facebook, sí, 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 quan sí, antic, sí, però sí, funciona. Sí, sí, sí. I és on actua, bueno, on es veu. On hi ha discursos que... I és on, de tant en tant, nosaltres, pues, ara li toca el comi, ara li toca l'arborida, no? El missatge. Clar, perquè has de rebatre, no?, aquests arguments. No sé, l'últim va ser el tema del patrimoni, que vaig ficar allà una falca. Bueno, doncs, s'ha d'incidir de la manera que es pot. És lamentable haver d'inserir en el discurs mitjançant Facebook, és molt lamentable. No, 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 però és un espai. Sí, bueno, sí, perquè hauria de tindre un... No sé, jo sempre opto per aquest tipus de comunicació verbal que s'està perdent, no?, el de tu a tu. Però avui dia és total. En un poble com aquest és impossible. Per acomiadar aquesta vaquera. No, no, no passa res, perquè jo vaig canviar de tema una mica, eh? Sí, sí. Recuperant algunes idees que han sortit aquí i el tema este que parlàvem, no?, d'accions pràctiques concretes i també el tema de la política institucional que ha sortit molt, creieu viable o possible
canviar la lògica de la política institucional, ja sigui per formes no, pròpies dels feminismes, que ja hem parlat, no, que s'ha canviat la forma de militància, o s'ha repensat, però dins de les institucions veieu viable poder concretar coses? Sí. Perquè potser a les institucions més grans ho veiem més lluny, però la institució local és com està prou a l'abast. Llavors, hi ha unes regles del joc que, sota la bandera, no?, de la llibertat d'expressió, tot és... De fet, tot vale, no? I... de fet, nosaltres aquí creixem, perquè estem aquí, com a grup feminista, que ens vam constituir en el 2017, arrel de constituir-nos a nosaltres, va ser quan vam poder i vam presentar un protocol de violències sexistes, tota una sèrie de coses que vam establir i que al final s'han portat a terme. En el canvi a les municipals, una de les persones que estava a Papallones Lides doncs, va entrar com a regidora i a través d'allà doncs, ha fet feina. El problema no és entrar a les institucions, que les institucions, si tens un grup que està treballant, que és el que deia la companya, no? Si estàs treballant al carrer, si estàs organitzat, com deia el company, doncs pots pressionar, arribes a les institucions, pressiones, les institucions fan coses, sí. Però el problema no són les institucions, el problema és tota la gent que t'envolta i la gent del poble. A nosaltres, com a grup feminista, hi ha hagut actes que no s'han boicotejat venint algú a posar-te una pistola o a dir-te alguna història, no. Simplement no han vingut. Mm-hmm. Sí, perquè això dic, canviar una mica... Silenciat, no? I la idea és, va ser així, aviam si desapareixes. El que passa és que nosaltres resistim i persistim, però vull dir que el problema no són les institucions, el problema són la gent que hi ha dins de les institucions. Això me refereixo, però no me refereixo a la institució. Tu pots portar una llei, la pots aprovar perquè en el ple tots poden a lo millor votar-la, perquè clar, si no és que estàs fora, però després per darrere allò ho guardes en un calaix, o no fa res, o simplement silencies a gent que ho fa. Aquest és el problema. Perquè és el mateix que quan fan les lleis, però no les doten de pressupost, sinó les dotes de pressupost, com les portes endavant? Sí, això estic dient, no? Que les normes, les regles del joc en les que estem jugant són les que ens fiquen pas a les rodes. Sí, sí. I com podem canviar això? O sigui, no arribant, perquè el contingut ho portem. Arribant, si ens deixen. A la gent que realment volem canviar les coses. I això, pues, ja sabem tots que fàcil no és. I jo crec que l'àmbit és... Són molts àmbits, per exemple, de treballar tipus d'institucions, per exemple, a la Rovira sí que hi ha un pla d'igualtat que més o menys ha funcionat relativament bé. En canvi, les empreses és molt més complicat. Les empreses, ara comença a estar a posar-se de moda una cosa que es diu la compliance, que és, en el fons, introduint a l'empresa també determinades formes de control respecte a micromachismes i coses d'aquest estil. Però, per exemple, que estigui les portes dels despatxos obertes, no us penseu que és fàcil. A les unis, aquesta, a la llei d'igualtat, els despatxos segueixen estant tancats. Quan hi ha noia i noia, o profe i alumna, o alumna i senyor. És a dir, és més fàcil, de fet, en aquest moment, en una empresa, obligar a que totes les portes dels despatxos estiguin obertes i que no hi hagi ni una tancada, que la pròpia universitat. A canvi, als Estats Units fa 20 anys que no es poden tancar les portes dels despatxos. Perquè el nivell de consciència de la gent i el nivell de desenvolupament diguem, de la consciència dels diferents col·lectius és molt, molt més alt que aquí. És a dir, aquí portem 25 o 30 anys de retras respecte a coses d'aquest estil i no es veu mai. Però jo crec que és que al final és un tema de militància personal. Vull dir, si tu el discurs que dones te'l creus i milites en lo quotidià, al final té un resultat.
però si no milites en el quotidià, de què serveix que fem una taula aquí, fem 300 discursos o 300 xerrades, vull dir. És tu en el teu dia a dia que no has de permetre que les altres línies vermelles es passin. I a partir d'aquí construirem. És aquest, jo crec, el discurs principal que hem de portar. Vull dir, a mi no em serveix de res que hi hagi una mama o un col·le que es queixi de que, pues això, de que és que ella no té temps perquè no sé què, no sé quantos, no? Tantes vegades a les portes del col·le, i Irene com a companya que ho viu en l'AMPA, pati borrada de micromasclistes cada dia, doncs si tu com a persona no milites en el teu dia a dia, poca cosa construirem. I aquí és on crec que hem d'inserir. Hi ha el col·lectiu i el individual. Superimportant. Creure's el que un reivindica. Sí, recuperar també les ganes de transformar els altres, perquè a vegades estem donant una mica com per impossible i tot el que nosaltres ens deixem perdre, diguéssim, ho agafa un altre. Que al final, que això també és molt, genera molta controvèrsia, però el populisme li podem dir també estètica, no? D'alguna manera, i potser també és interessant replantejar-nos certs canvis estètics o directament, no? També doncs, aprofitar aquests recursos populistes per arribar a persones que d'altres maneres no arribarien. I amb quina finalitat? Doncs no amb la finalitat que no ens agrada del populisme, sinó amb la finalitat de transformar la societat. I si no, és molt difícil arribar als altres. És el problema que tenim. A veure, no és difícil, hi ha qui arriba. El que passa és que, com a feminisme, ens trobem doncs que les institucions, els partits polítics, la majoria, o sigui, tenen una concepció tan patriarcal i està tot tan estamentat que mirar de fer les coses d'una altra manera és complicat. Llavors, arribar a tenir aquella quota de poder per poder transformar és complicat i a les dones encara més. Per molta paritat que hi hagi de llistes, per molta d'allò, al final els organigrames són els que són. I la concepció en si, ideològica, dels partits polítics, de tots, és aquesta. I és això. O sigui, si no transformem aquesta concepció, difícilment podrem canviar tot. Nosaltres ens hem posat, però ja ens ha vingut donant com hem de fer les coses. Sí. Aquí la importància de construir un contrapoder. Però calen dues generacions per un canvi cultural d'aquestes característiques. Dues generacions. Perquè no és ràpid. Jo estic pensant en la perspectiva de 50 anys, que podia entrar un profe a la Facultat de Medicina i dir-li a les 200 noies que hi havia allí, que hi havia 800 nois, i 200 noies, i ustedes ja sabemos por qué están aquí. I aquesta frase que ustedes ja sabemos por qué están aquí podia passar absolutament desapercebuda quan era evident que el discurs que hi havia era que bueno, ustedes han venido aquí simplemente a buscar novio, això era clar, i buscar marido. Això és impensable. Clar, fa 50 anys, i parlava de 1966, i ara estem a 2022. Això també es deia fa 10 anys. Eh? Que també es deia fa 10 anys. Sí, però bueno, però fa 10 anys començava a provocar més és un tipus de dubtes que han anat desapareixent a poc a poc, però fixa't, ha costat una generació i mitja que desaparegui. Què cal una generació més, segurament? Segurament als Estats Units, el que et dic, als Estats Units en porta ja dues generacions que ho estan fent, i el canvi cultural, a veure, en un determinat sector de la societat americana, sí, ara, en canvi, tens que en canvi els jutges del Tribunal Suprem han fet una tirada enrere que ens ha tornat a 1972. És a dir, que què vol dir això? Que en aquest moment hi ha senyors i inclús senyores dintre del Tribunal Suprem americà que estan disposats a revertir una situació que aparentment era llei irreversible. Això també s'ha de tenir en compte.
Sí, però disculpeu-me, potser estic monopolitzant massa, eh? Però és que és algo que arrel dels atributs i del que jo deia abans, de que la concepció de com està muntat tot plegat és patriarcat, ens ha vingut donada, no? L'altre dia, en una xerrada amb algú del Departament d'Igualtat de la Generalitat, posava un exemple amb salut. La medicina està feta per homes i per homes, a dia d'avui. Va? A dia d'avui. Un atac de cor amb una dona no té la mateixa sintomatologia que amb un home. Fins ara, no s'està dient, no s'està canviant els protocols. Per què? Perquè la sintomatologia de les dones amb un atac de cor arribem i es poden diagnosticar, i això està científicament provat, per estadístiques, o potser 7 mesos després. Un home li agafa un atac de cor, va ràpidament i el tracta. Una dona va, té un atac d'ansietat, no és un atac de cor. Dóna-li un antidepressiu. O sigui, és que és tot plegat, o sigui, la societat, per desgràcia, i si comencem a analitzar com la medicina, la política, els partits polítics, etc., tot està muntat amb aquest concepte. I d'aquí se n'aprofiten, sobretot, els partits polítics i més els feixistes i els d'extrema dreta. Però per això també hi ha una raó amb això, que és que en el moment que la política es converteix en màrqueting i que el màrqueting es va... Ah, no s'ha convertit en màrqueting. És màrqueting polític. Va d'enquestes. Aleshores, el màrqueting el construeixen a partir d'enquestes. Aleshores, què passa? Quin problema té l'enquesta com a mètode? Que és molt simplista. Et marca tendències, però no et marca diversitat. I llavors, clar, les respostes que t'has de donar són respostes absolutament inespecífiques. Quan més inespecífiques, millor. Quin és el problema des de l'escala local, on anem nosaltres? Que els problemes de Creixell no tenen res a veure amb els problemes de Torre d'en Mar, moltes coses, altres sí, i no tenen res a veure amb els problemes de l'àrea metropolitana de Barcelona. Simplifiquem. I, clar, vull dir, mireu, mitja d'unitats, la informació de la pandèmia. I ara? La informació de la pandèmia. Aquí no hi ha casos i estàvem en problema. Aquí hi ha hagut a Creixell 400 positius i 2 morts. Això és el Shangri-La. Però tu el que estaves veient a cada moment és que s'estava parlant de que tots estaven en el mateix acte els barcelonins o que l'àrea metropolitana de Madrid. Per què? Pues perquè els criteris són purament estadístics. Aleshores, clar, si no es pot analitzar el tema des de la diversitat, és molt difícil resoldre el problema. El tema dels migrants, a Barcelona en aquest moment hi ha un 20% de població immigrant. A Salt crec que és el 25%, que és la rècord. I a Guissona és un 20%. No? Que a Guissona són d'Europa de l'Est i llavors no plantegen tants problemes. Ara, la proporció de immigrants a Creixell, que són 4.200 censats, jo crec que deu ser un col·lectiu d'unes 300 o 350 persones. Però que com sap molt bé una Irene, amb un munt de nens. Són les persones que gasten menys salut. Són les persones que gasten menys medicaments cofinançats, perquè no es corren malalts. Gasten salut reproductiva, òbviament, perquè tenen criatures. Però quin és el problema aleshores amb les criatures? El tema de la violència obstètrica. Fins ara, fins fa 2 o 3 anys, no s'ha plantejat el tema de la violència obstètrica com un problema de salut i de convivència. És a dir, una senyora entrava per parir en un quiròfano, agafava una tisora, aquelles i li fotien un tall 50 punts, sense ni demanar permís. Bé. Ara, des de fa 4 o 5 anys, hi ha un debat enorme sobre això, que participen algunes de les meus col·legues, per intentar revertir aquesta situació. Ara, jo vaig sortir a estudiar l'obstetrícia fa això, 20 i escaig d'anys, quasi 50, això no era un problema. Era una solució sanitària. L'episio era una solució. Per a les dones, perquè els hi havies de preguntar. Sí, i a més perquè el cos femení era només els baixos. La representació del cos anatòmic és un home. I el cos femení
era pues una part del cos sempre. I un tros de cos. Jo volia afegir... Una clareta tota. Jo volia afegir una cosa perquè el debat que estem tenint, que és molt interessant i tal, obvia una cosa que a mi em sembla que és bastant clara, a més se veu quan estem parlant. O sigui, estem parlant aquí que els pobles no hi ha representació de vots, és veritat. O sigui, els partits d'extrema dreta a l'estat espanyol segueixen una tàctica completament diferent a la CUP. És a dir, no van als municipis i després s'estenen, perquè sí que utilitzen el Facebook aquest que dieu d'aquí del poble, però com explicaves abans, jo utilitzo més Forocotxes, per exemple, que és un gran creador d'ideologia, ideologia ben concreta i moltes pàgines derivades d'aquesta i de moltes altres, però allò és un bar dels anys 60 a qualsevol ciutat on el que hi havia eren bàsicament homes que anaven reafirmant-se a partir de dedicar tota la resta. Però això que està produint ara a altres països del nostre voltant ja ha passat. I clar, jo crec que hem de mirar una mica més enllà, perquè el fet que Vox estigui creixent al Parlament espanyol, al de Catalunya, i que aviat tinguem aquest partit d'extrema dreta al Parlament català, jo crec que amb gairebé tota la seguretat, de fet, haguéssim tingut si el faig aquest de Vic no hagués sigut tan burro de no agafar com a successor el Facha del Vendrell, l'Armengol, que era la primera persona que era realment un tio d'extrema dreta europeu, sense cap relació amb l'anterior feixisme ni res de tot això, amb un discurs anti-immigració com tenen a França o no sé més, a més, és pediatre, superment considerat el Vendrell, aquest era el relleu que hagués convertit per la Unió per Catalunya en un partit amb qui hagués tallat el bacallà dintre aquest àmbit. Allò va passar perquè l'Anglada no es va entendre i ara estan esperant les properes eleccions. Però és que no creix això només pel fet que deixem una banda desatesa. Això seria perquè ho han fet molt malament o no sé què. Això és directament un creixement fet perquè el neoliberalisme ha desmuntat tota l'estructura de l'educació social i els votants de Vox n'hi ha que són del barri aquest de Madrid de no sé què, però els votants de Vox i els que se van afegint cada vegada més no són gent superrica. També hi són aquests, però aquests ja s'han acabat, aquests ja han votat al començament. L'altra gent que hi ha és la mateixa gent que vota a Itàlia a l'extrema dreta. I això no ho analitzo jo, ho analitza qualsevol que s'ho mira. Qui ha construït discursos a Itàlia a l'extrema dreta? És així desgraciat, però gent que ha estat dintre dels moviments socials italians. Sí. Durant molt temps. Sí, sí. I sap molt greu, però hi són ex-col·legues, gent d'aquests llibres, que t'han dominat amb segons quines coses i que després ho veus argumentant i construint una estructura ideològica pel partit de Salvini. De totes maneres, a Espanya, jo crec que hi ha una variable de tenir en compte de Vox. Quan estava dintre del PP, que ara m'ha semblat per a Vox, és molt més sagrat, que és la combinació d'ideologia també catòlica integrista, que és bastant important, i després un discurs que té a veure amb la victòria. O sigui, quan s'ha estudiat el franquisme hi ha 3 o 4 elements. Hi ha un que és un discurs feixista, el Falange, que és Mussolini, hi ha un discurs nazi, que és el Massimo Redondo, i hi ha més allà les fonts, però després ho suavitzen introduint el catolicisme integrista. El catolicisme integrista és extremadament bèstia, o sigui, el més bèstia que hi ha. I jo crec que aquest és un element que aquí juga. I després hi ha la victòria. És per això que molts de Vox són del Real Madrid, perquè guanya. I no és una xocada, eh? Són de Madrid perquè Madrid guanya. I aleshores, una determinada posició emocional i que el dia de les eleccions voten el que pensen que ha de guanyar. Però és que realment és molt important. O sigui, fixa't en els ànims que estem generant aquí, de bajona total, parlant de totes les merdes que tenim al poble o que tenim a les nostres ciutats, en lloc d'estar pensant en com construïm unes militàncies joioses que ens facin
que ens facin una altra vegada pensar en què podem guanyar. I és que hem perdut, som els perdedors. I llavors, des d'aquesta posició és des d'on hem de partir i començar a pensar què és el que volem pel futur. En lloc d'estar sempre... És que sempre ens estem llepant les ferides. I no sé, també necessitem imaginació i aires nous, no? De renovar-nos tots, totes, el nostre discurs, el nostre llenguatge, i també pensar que podem guanyar, o ni que sigui que podem guanyar parcel·les. Llavors, bueno, doncs és que ells utilitzen una cosa que nosaltres també tenim a l'abast, i nosaltres no l'estem fent servir. En part perquè estem atrapats per un determinat discurs, a vegades molt ideològic, que correspon al segle XIX i que no van servir renovar al segle XXII. Per exemple, hi ha una cosa que està molt clara, en aquest moment el paper de les xarxes socials. El paper de les xarxes del social media, en aquest moment l'esquerra no s'ha plantejat, i en canvi la dreta l'està utilitzant d'una manera descarada. No, hi ha molta gent que està treballant en això, però jo com una està treballant en això, o sigui, està fent una gran campanya per... Podem de Billy, podem dir més, i tots els membres s'utilitzen des de l'extrema dreta perquè estan farcits, perquè totes les xarxes socials arriben a joves des d'aquest punt de vista, des de TikTok, des de memes, fem-ho, o sigui, no baixem, rebaixem la sensació de que és que només tinc que donar discurs, perquè discurs se dona de moltes maneres, i també se dona d'aquesta manera. I moltes vegades la sensació de fer coses que ens funcionen, coses que ja sabem, coses que ens retroalimenten, està molt bé perquè tens un sector de població que perfecte i que hi arribes, però no un altre sector de població que, desgraciadament, ara per ara és en gran part el qui està vivint l'extrema dreta, molts joves parats, molts joves que no veuen futur, i que la qüestió que els arribi és per uns mitjans que senten com a propis, per una banda, i que després, com diria l'Ola, materialitzin les coses, renta bàsica, no tens feina, vale. Construïm, per què? T'escapa una merda de feina, per què t'escapa una merda de feina? Per què no hi ha feina? I quina solució de donar a això? És que al final és el que el populisme que utilitza l'extrema dreta, és jo te donaré feina, perquè faré tal política, tal política, tal política. Tu tindràs feina, no tindràs drets, no tindràs protecció, però tindràs feina. Però te podràs tomar totes les canyes que tindràs. Però tindràs feina. Una cosa que serà com que has dit tu abans, jo per mi vaig agradar, no he sigut de veig, és a dir... No, ha xerrat molt la conversa. És bàsic conèixer l'enemic, no? És una mica, quan parles de feixisme, és això, no? Veure, tenim clar que és l'enemic, veure com actua i seguir. Nosaltres el pic l'hem de contrarrestar. I després una altra cosa, jo crec que en moral de victòria els que estem aquí en tenen tots, si no, ja no els tindríem, no? És a dir, jo, a mi no m'agrada tant res, no sé d'altres, però jo sí crec, hòstia, que no aconseguirem mai la revolució socialista o que el poble no assumirà el poder i ja no hi seria, no estaria cara, avui estaria a casa, no sé què faria a casa, ara m'ha restat, però no estaria aquí, ja, ni en política, encara una. Vull dir, sí que suposo que sí, doncs moral de victòria en tenim, no? Ens agrada principal, ens agrada, ai, que... Aquests que som, estem treballant, estem treballant, estem treballant. I tenim la il·lusió de guanyar, vaja. Sí, però és una cosa íntima, no? No. Jo tinc una cosa íntima, no? D'acord. No, que jo estic d'acord en això, que al final fem molt d'èmfasi en que els hem d'oferir discurs, hem d'oferir informació, i això està molt bé, però també simultàniament canviar la metodologia, canviar la lògica, i molt relacionat amb el que parlava abans, que era la idea que volia transmetre, no? Potser el contingut o el canvi de discurs vindrà després, no? Quan ja hi haguem exemples clars, pràctics, que la gent pugui viure, perquè els discursos estos s'aferren a una realitat concreta i a un model de funcionament concret també, no? Una hegemònic, llavors, si no anem transformant això, el discurs tampoc se transformarà, no? La capacitat crítica ja sabem què costa. Llavors, bueno, anem transformant les coses, perquè és que si no està gent, per molt que digues, no, mira, les dades diuen això, ah, doncs mira, fake news, me dona igual, no sé. No, la problemàtica que suposa l'atac a la identitat és, o sigui, suposa un major...
desgast energètic i no, d'autoconeixement que no pas dir aquesta informació pot ser real, vaig informar-me, vaig a contrastar-ho. És més fàcil, no? El recurs fàcil és quedar-te en el discurs hegemònic, no normatiu. Llavors, si no estem oferint alternatives, no ocupem els espais, no? No accedim a espais que haurien de ser de la població, com les institucions, com no? Tots els organismes grans, les universitats, els hospitals, tot això, que al final sempre tenen accessibles, que no, això va a banda. Les lògiques són les que, bueno, és que haurien de ser nostres, o sigui, haurien de ser del poble. I no ens ho creiem, i no ens ho hem de creure. O sigui, aquest era el primer pas. No vull obrir aquí tant molt, també he de ficar les coses a tot això, perquè crec que tenim també una idea molt concebuda d'aquesta extrema dreta, però ja continuament dient una mica per aquí, cuidem, per exemple, amb els polígons postcombatents, que també, per aquest entorns també s'estan donant uns discursos que dius, hola, potser fa 5 anys eren companys d'algunes lluites i ara els veus que fan por. Vull dir que saber, hem de saber identificar quins discursos fan servir, encara que ja et dic que són independentistes i tot el que tu vulguis. No? Okay. De la Convergència hi havia també punts de fons catòlic, que deixo el cor. Sí, perquè ja hi ha cap al folianisme aquest de... Però això està molt bé parlar, no?, sobre l'enemic i com ho volguéssim dir, però a part hem de posar-nos ja mans a l'obra, perquè és que, o sigui, parlar sobre el veí i sobre el malament que ho fa i la mala persona que pot arribar a ser en un judici que també és nostre, no canvia les coses a nivell micro ni macro. El que fa és mala sang i mal rotllo. Jo crec que algunes vegades ens fiem en això que estem, diguéssim, de baixa perquè estem, diguéssim, analitzant i crec que si no analitzem no podem entendre res. Clar, però si jo estic perquè s'ha de fer. Perquè el Vicent m'ha comentat, vols per exemple una xerrada sobre no sé què? I va dir, quin títol li posem? Ho dic perquè és que és... I el títol té un títol, no sé si ho veus, quin títol té. L'heu vist, el títol que té? Sí, ni honor ni glòria. Coneixeu la cançó d'Inadaptats, no? Molt bé, doncs jo tinc 3 ex-amics que eren fanàtics d'Inadaptats, com això és l'extrema dreta d'allò. No han fet cap canvi entre mig, eh? És terrible el tema. Però a vegades potser s'han construït, i no estic dient només en aquesta banda més d'allò, sinó a qualsevol nivell. És a dir, a vegades situem unes línies que ens pensem que són infranquejables i passen, no passen 10 anys, eh? Passen 2 anys i una gent que pensaves que era no sé què, no és que siguin d'extrema dreta de la corbata, són d'extrema dreta de l'hòstia. Que és a dir, que ja ho eren abans de l'hòstia, però o sigui, no sé, jo crec que potser hauríem de plantejar algunes vegades algunes de les d'allò que construïm, perquè evidentment que és molt fiestero no sé què, però si la festa, i ja ho sabem això, si la festa no va també a acompanyar d'una reflexió, jo penso que dintre de la festa s'ha de fer, però no només, encara no es trobem coses d'aquestes així, perquè no veus Convergència fan d'extrema dreta, també la gent de l'esquerra independentista de fa d'extrema dreta. I quan jo parlava del tema aquest d'Itàlia, jo crec que és una cosa molt, molt terrible, eh? Perquè Itàlia tindrà un moviment autònom als 70 fins als 80, brutal. Bueno, molts dels nostres referents avui són conseqüència d'allò. La ciutat invisible és creada a través dels invisibles de l'Ariba de Strini. No acabaríem mai, és igual. Bona part de la lega del Salvini està construïda per gent que va participar en aquest moviment. I això és... Hòstia, que xulo. No, és que això ens passarà aquí. Perquè ara ens portem un cert retard respecte a aquests països, però estem fent el mateix que ells van fer fa 15 anys. I per això jo crec que això és molt important de tenir en compte, que hem de construir, no sé com se fa, perquè no tinc punyetera idea, però hem de construir alguna cosa que no provoqui aquest trasbassament. Perquè a Itàlia, grups d'autònoms del 70 avui són d'extrema dreta cristiana. Grups sencers, eh?
Jiménez de los Santos. Jiménez de los Santos, és que a vegades Jiménez de los Santos un fatge un despreciable, no sé què més. Trotskista. Aquest tio trotskista, participant a l'esquerra, haurien afalat-s'hi del mateix. I ara tenim... Això passarà, ens passarà a nosaltres, eh? De fet, com està passant? El que passa és que ara no estem veient d'allò, però si passa demà, doncs algú que fins ara no sé què, acaba sent el candidat per Vox de Tarragona o de no sé què, doncs això no respon amb aquesta història. Com podem construir un discurs que faci impossible això? Perquè, o sigui, la miserabilització en Esther no s'està aturant, està creixent. De fet, cada vegada sent més gran i la gent amb menys possibles el que fa és barallar per la part de baix de tot. I la part de baix de tot comporta odiar algú i ells han dirigit directament a qui odiar. I nosaltres, jo penso que no hem de crear odi, perquè no crec en crear odi. O sigui, fa 15 anys tenim un lema que és, mira, ara és terrible, eh? Organitzem el nostre odi. Necocòrria. Sí, sí, l'esquerra de l'Eventista utilitzava aquest lema amb cartells, eh? Jo he enganxat aquest cartell a Reus. No és d'això, organitzem el nostre odi. Bueno, hi ha coses que hem de repensar-les, eh? I jo crec que repensar-les no vol dir fotre-nos de cap contra la paret. Però bueno, hi ha algunes vegades que han creat unes situacions que han comportat que aquesta gent que va organitzar el seu odi a l'esquerra de l'Eventista l'ha acabat utilitzant a l'extrema dreta feixista. I això, per mi, em sembla molt preocupant. Molt preocupant perquè és xungo, és xungo del tot. I això no és desanimador, però jo sé que és xungo. No, no, el desanimador sí que hi ha de dir, i no hi ha res a fer. Clar que hi ha res a fer. Doncs això jo crec que és el que ens hem de posar. Però sí, que m'encanta reflexionar i analitzar, però que quan tenim aquests espais més comuns, a mi m'agrada també incorporar què és el que hem de fer, no sé. Vull dir, no podem deixar-nos a tots els altres. Però és que l'agenda no l'ha de construir. Què és el que hem de fer? L'agenda no l'ha de construir nosaltres. La nostra ja és data de decadència per qüestions molt generacionals. Això no és veritat. I ojo les expectatives aquestes preconcebudes també, que al final l'efecte Pigmalió, no? És que mos passarà això, mos passarà això. Bueno, pot passar, no? És com demà plourà, però bueno, potser Molina s'equivoca, perquè tant és ho fa, i fa sol, saps? Llavors, bueno, també creiem-nos que som capaços de transformar, de canviar les coses i que no està escrit el que ha de passar encara. Està parat. Jo no soc tan pessimista, perquè com ha dit la Carme abans de les papallones liles, o sigui, què feia l'Ajuntament? Què expecte? Res. No feia res. No, hi havia cap política feminista. Hi havia que les papallones, no? Bueno, doncs s'han fet canvis, que són petits, que no arriben a... Bueno, ja farem que arriben. Però bueno, ja hi ha un començament. Escolta, van arribant, perquè que algú li molesta i arriba. Sí, però ja prenen iniciatives que copien, encara que siguin malament, de les papallones. Hi ha altres companyes que s'han constituït per allà com a grup de dones, que són d'una generació com més gran, que tenen uns 60 o així. Doncs escolta, potser no tenen un discurs tan radical com diuen a nosaltres, no? Perquè volem arribar a la res del problema, sempre estem dient el mateix. Però, bueno, escolta, és un grup de gent gran, de dones que s'han ajuntat. Doncs si ja s'han fet per això, benvingudes i benvingudes. Que abans estaven a casa seva, sense fer res, i ara s'ajunten i s'ha fet un espai dins de l'Ajuntament on se'ns dona la clau per si ens volem reunir. Tot això no existia. I ho he portat, doncs. Mica en mica. Sí. I també heu de provar les aliances. Les heu de buscar. Perquè hi haurà gent del poble que farà baicot, però hi haurà gent que us donarà la costat. Exacte. Perquè això estem, llavors... Hi ha gent que ve, que intervé, i a l'espai jove també, que també és important, no? Tu poses contacte amb l'espai jove i venen les teves xerrades i veus que participen. És molt de vergonya, els xavals que venen a l'hòstia amb les feministes. Però després es relaxen, no? I veuen que no ens mengem a ningú sense apel·lar. Amb això. I te recordes un exemple que tot va superbé en un moviment social, perquè fa 20 anys en vida no hi havia ni casal, ni Ateneu, no hi havia res absolutament, no hi havia res de res. O sigui, quedaven
els vells d'abans, anar tots també entre mig, que no sabíem fer cap, i per sort, doncs una sèrie de gent va muntar el primer casal, per sort no ho vam barallar, i vam quedar a la teva llibertari, que no hem estat barallats sempre, però bé, sempre ens vam barallar, i a partir d'aquestes separacions i tornades a abraçar i d'allò, la cosa va anar creixent, i és que ara és brutal, és que ningú entendria Tarragona que hagués estat fa 20 anys allà, i arribés allà i diria, què ha passat aquí? Perquè Tarragona d'ara era Reus d'abans. Que tot, bueno, que tota la gent que militava alguna cosa s'anava a Reus, perquè Tarragona, a banda del processó... Reus també té una mica de caspa, eh? Bueno, caspa que tot arreu, eh? I jo tot arreu. Però bueno, a tot arreu sempre queda una miqueta... Pues molt bé. Bueno, us sembla ho deixem, no? Sí, sí, sí. Moltes gràcies a les companyes i a les companyes. Junts molt sortirem, junts molt sortirem, junts molt sortirem, segur. Dins del meu cor, crec de veritat.